Bon dia. El grup municipal d'Esquerra Unida presentem al ple de l'Ajuntament corresponent a l'ordinari del mes de setembre, que se celebra este dijous, 3 mocions en les que plantegem diverses propostes, en concret una per a impedir que se faça als nostres carrers publicitat que és degradant per a les dones. Per un altre costat, una altra proposta per a regular la utilització de la pàgina web de l'Ajuntament de la Vall i, en tercer lloc, una altra proposta sobre la seguretat en el Col·legi de la Cova. Pel que fa a la primera qüestió, Esquerra Unida estem constatant que reiteradament se fa als carrers del nostre poble, utilitzant cartells i utilitzant propaganda de mà, publicitat que és greument denigrant per a les dones. En aquesta publicitat apareixen els cossos de les dones com si es tractara d'una mercaderia sexual. Esquerra Unida considerem que en el greu problema que tenim de violència de gènere a la nostra societat no hauria permetir-se que se fera aquesta classe de publicitat i, en qualsevol cas, no se deu fer ninguna publicitat que siga degradant per a les dones ni per a ningú. Recentment, este mateix mes de setembre, s'ha distribuït i s'ha pegat en parets del nostre poble publicitat d'establiments com el Club París o les Palmeres, en les que, baix eslògans com la Feria del Jamón o la Vuelta al Cole, apareixen dones en una situació que és absolutament degradant per a les dones, com si el seu cos se poguera utilitzar com si fos una cosa. Per això, Esquerra Unida plantegem que l'Ajuntament faça tot allò que està al seu abast per a impedir que se faça als nostres carrers publicitat d'aquest tipus que és absolutament degradant per a les dones. Per una altra part, Esquerra Unida considerem que el Partit Popular, com en tantes altres coses, està fent una utilització partidista de la pàgina web de l'Ajuntament de la Vall. Una pàgina web que no és del Partit Popular, és de tots els veïns i veïnes del poble de la Vall, perquè és la pàgina web de l'Ajuntament. Però el Partit Popular, com dic, com en tantes altres coses, se dedica a fer un ús completament partidista d'aquesta pàgina web que és de tots. Per això, Esquerra Unida proposem en el ple que se faci una regulació de la pàgina en la que s'establisquen 3 coses. Primera, que la pàgina web cal utilitzar-la fonamentalment per a difundir l'activitat institucional de l'Ajuntament de la Vall. En segon lloc, que dins d'aquesta activitat institucional se li doni un lloc destacat en la pàgina web a la difusió dels vídeos dels plens de l'Ajuntament i, a més, que se faci de forma fàcilment accessible a tots els ciutadans i ciutadanes que vulguin veure allò que se debateix als plens de l'Ajuntament. I, en tercer lloc, plantegem també que s'habilite un espai en la pàgina web en el que cada un dels grups municipals, tots els grups municipals i no només el Partit Popular, puga penjar les seues notes de premsa i expressar les opinions que considere oportú cada grup municipal. I per últim, per el que fa al Col·legi de la Cova, el grup municipal d'Esquerra Unida fa molt de temps que estem demanant si s'ha fet i que se mos facilite un informe tècnic sobre la seguretat en la que s'està utilitzant les instal·lacions del Col·legi de la Cova en les seues actuals condicions d'ús. Com tots sabem, en el Col·legi de la Cova, provocat per el desplaçament dels alumnes de primària del Col·legi de l'Assumpció, n'hi ha molts més alumnes dels que està pensada aquesta instal·lació. N'hi ha una gran acumulació d'alumnes, de xiquets i xiquetes en aquestes instal·lacions del Col·legi de la Cova i des d'aquest curs també en les instal·lacions del Centre Social del barri de la Unió, 2B. Esquerra Unida reiteradament hem demanat si n'hi ha un informe de seguretat, se mos diu que sí, hem reclamat que se mos entregue i no se mos dona aquest informe, cosa que ens fa pensar que no existeix tal informe, com tantes vegades passa en el que diu el Partit Popular, que no diu la veritat. Per això plantegem que se faci un informe per part d'un tècnic competent sobre les condicions de seguretat en les quals, en l'actual circumstància d'utilització de les instal·lacions de la cova, estan allí els xiquets i xiquetes i el professorat, que se faci aquest informe tècnic per si farà falta prendre alguna mesura per a garantir que tot se desenvolupi en les condicions degudes de seguretat en tots els sentits. I aquesta és la tercera proposta que presentem al plenari de l'Ajuntament.